Parlaré com a fundador i president de Factor Energia, que és la meva companyia. Com em coneixereu sobretot més com a habitant de Sant Feliu i com precandidat a les eleccions del Futbol Club Barcelona, però dir-vos que per mi és un orgull i un honor poder haver col·laborat a fer realitat aquest desig de la famosíssima Oi tant. Tornarem a l'Ajuntament.